Oi que heu passat per aquí en més d'una ocasió? Sabíeu que just al pis de sota hi teniu un gran equip de professionals? Avui us obrirem les portes de serveis a les persones, un espai obert a tota la ciutadania. A Serveis a les Persones assessorem i acompanyem a tota aquella persona, família o comunitat que pugui necessitar tant consell com ajuda en els àmbits de l'ocupació, l'habitatge i els serveis socials. Un equip de professionals especialitzats us informarem i assessorarem sobre tots els serveis i ajudes disponibles i us donarem un cop de mà per iniciar qualsevol tipus de tràmit i gestió que pugueu necessitar. Treballem des de l'atenció, la detecció i la prevenció per ajudar-te a viure millor. Busques o vols canviar de feina? Vols formar-te professionalment? Apuntar-te al llistat d'habitatge social? O estaríeu més tranquils si la vostra àvia tingués un aparell de teleassistència i un àpat equilibrat diari amb el servei d'atenció a domicili? Ets adolescent i els teus pares no t'entenen? No pots pagar el rebut de l'aigua? Necessites orientació i assessorament en la criança i educació amb els teus fills o filles? Creus que has estat víctima de la violència masclista? Aquests són només alguns dels molts àmbits en els que us podem ajudar. Si necessites algun tipus d'assessorament o et trobes en situació de vulnerabilitat, no ho dubtis ni un segon. Som aquí per ajudar i acompanyar-te.